Hi havia una vegada una senyora molt i molt velleta que vivia a Dinamarca, un país del nord molt bonic a l'estiu, però fred com un glaçó a l'hivern. La senyora Jensen, que de nom es deia Ingrid, feia anys que era vídua. Vivia en un poblet molt tranquil, no gaire lluny de la capital. Un poblet que feia olor de llenya humida perquè era a tocar d'un bosc d'arbres prims i elegants que a la tardor recollien l'olor de pluja i la deixaven anar a poc durant tot l'any. La senyora Jensen enyorava molt el seu marit i pensava cada dia, però com que sempre havia estat una persona alegre i optimista, procurava no estar trista i gaudir al màxim de les petites coses que eren al seu abast. Es llevava cada dia ben d'hora perquè no era gaire dormilega. A més, li feia ràbia que el dia comencés sense ella. Era com anar al teatre i arribar quan el teló ja s'ha aixecat i els personatges fa estona que parlen i van amunt i avall. I si passava alguna cosa interessant mentre ella encara dormia? Una vegada, per exemple, es va despertar quan la claror d'un matí de principi de primavera ja feia estona que entrava per la finestra i com que no havia sentit els ocells matiners que li agradaven tant, va estar de mala lluna durant tot el dia. La senyora Jensen no es volia perdre res perquè per les persones grans un dia té moltes hores i per tal d'entendre'l tot cal estar a l'aguait des del principi. La senyora Jensen es va adonar aleshores del moviment que hi havia al poblat dels nans. D'una caseta de color blau en va sortir un follet amb una tassa de cafè una mica massa gran per ell. Feia cara de son, però després de fer un badall i d'estirar-se per treure's la mandra de sobre, va agafar una caixa d'eines i començar a pujar muntanya amunt. Es va aturar prop d'un molí de fusta que es devia haver espatllat i després de mirar-se'l des de tots els angles empetitint els ulls com fan els experts, quan s'hi fixen molt, va treure un tornavís i començar a cargolar i descargolar. Una mica més enllà, un nan amb cara d'entremaliat s'enfilava per una escala de fusta per agafar un fruit gros i vermell que penjava d'un arbre. Va estar a punt de caure un parell de vegades perquè la bufanda se li enganxava amb les branques, però finalment va engrapar el fruit i se'l va empassar sense ni mastegar-lo. «Que li agrada el ninot?» va dir el nan de sobte. «Quin ninot?» va fer la senyora Jensen, tota parada. Estava tan distreta observant aquelles fulles gruixudes i elegants que no s'havia adonat que al peu de l'arbre hi havia un ninot de neu. «Ah!» va exclamar la velleta en descobrir-lo, tot silenciós sota les branques més baixes. «És molt bonic, sí». Duia una bufanda de llana blau cel i un barret de copa una mica fet malbé que li tapava els ulls. El nas era una pastanaga escarransida i una mica bruta, i la boca un branquilló que el feia somriure com si no en tingués gaires ganes. Però vist en conjunt feia molta patxoca perquè l'havien fet amb neu neta i resplendent i la panxa havia quedat rodona com un bunyol. «És un ninot de neu de debò», va informar el follet. «No sé pas d'on el deuen haver tret, ara se'n veuen molt pocs. Al nostre poble ja fa temps que no en creix cap. L'últim que vam tenir ens explicava acudits i sempre estava de molt bon humor, però en arribar a la primavera es va desfer i va quedar fet una coca. Ens va fer tanta pena». La senyora Jensen es va mirar el ninot amb detall. «I com se sap si és de debò o no?», va preguntar amb interès. «Es veu d'una hora lluny», va replicar el nan. En aquell precís instant, el ninot va esternudar discretament. Es va encongir una mica i, passat l'esternut, va tornar a posar-se bé. El barret li havia relliscat un bon tros cap enrere i havia deixat al descobert un botó petit i lluent de color negre. Semblava que els mirés de cua d'ull. «Tens una mica de sucre a la muntura de les ulleres», va observar la senyora Jensen quan el follet va acabar de repassar al voltant del bunyol amb la punta dels dits deixant el plat ben net. «Vaja, sempre faig igual», va dir el nan contrariat. «Que consti que jo no sóc gaire llaminer. Les magdalenes no m'agraden i els bunyols no em diuen res, però he de reconèixer que el sucre glaç em torna boig». Va ficar-se la mà a la butxaca i en va treure un tros de roba minúscul molt ben plegat. El passà suaument per la muntura i tornar a col·locar-se les ulleres amb compte. «Com és que a les ulleres no hi teniu vidres?», va preguntar la senyora Jensen. Aquest detall la tenia una mica preocupada. Potser era per això que els nans esquiadors tenien tants accidents. «És que no ens fan falta a nosaltres, sap? Tenim molt bona vista. Les ulleres ens agraden molt per la muntura perquè posen un marc a tot el que veiem i així les coses fan més bonic. El paisatge nevat del nostre poble, per exemple, vist des d'unes ulleres amb una bona muntura, sembla ben bé una postal».
«I tots porteu ulleres, al vostre poble?», va preguntar la velleta. «Quasi tots. Jo en conec un parell que no en duen perquè són molt caparruts. A mi em sembla que s'equivoquen de mig a mig, però ells estan convençuts que som nosaltres els que anem errats. I tal dia farà un any». I llavors va passar una cosa extraordinària. La senyora Jensen es va marejar una mica i va estar a punt de perdre l'equilibri. I tot d'una, fent tentines, els peus se li van desenganxar de terra i va començar a enlairar-se com si fos un globus. «On va, senyora Jensen?», va preguntar el follet, bocabadat. «No ho sé pas», va contestar la velleta, prement contra el pit, amb tots dos braços, la caixa de les estrelles de la felicitat i mirant cap avall sense acabar-s'ho de creure. Ja es trobava ben bé a 2 metres del terra i continuava allunyant-se suaument, com un estel sense propietari que s'enfila cel amunt en un dia de brisa. «Agafis fort el barret, senyora Jensen, que allà dalt hi fa molt vent», va cridar el nan, fent cassolet amb les 2 mans al voltant de la boca perquè la seva veu no es perdés pel camí. La velleta va fer que sí i es va calar el barret fins a les orelles perquè no li caigués, i després es va agafar bé les faldilles a una banda per por que algú, des de baix, no li veiés la roba interior. El follet li va fer adéu amb la mà i ben aviat les parades de fusta van començar a empetitir-se i el jardí del parc va aparèixer més divertit que mai sota els seus peus. Es va entretenir una bona estona mirant les sanefes dels caminets que feien forma d'estrella, de cor o de piruleta. Com és que no se n'havia donat abans? Amb un sol cop d'ull podia veure la caseta dels ànecs, la pista de gel plena de nens i nenes ben abrigats amb bufanda i guants i l'Ajuntament de la ciutat.